El país lluminós i de les coses clares, on els colors són vius com no s'han vist mai enlloc, hi viu el romàntic de mil caps. Així se'n fan dir els que allà s'hi estan, perquè tots van alhora, com si fossin un sol cos. Tots ells són diferents. Uns tenen els ulls allargats, d'altres rodons, pell més clara o més fosca, però tots caminen junts amb un mateix propòsit: conservar i gaudir del país lluminós de les coses clares, on el sol, diferent cada dia, fa del bromareig de les onades diaris canvis de color, i els animals marins sorprenen amb danses aquàtiques, saltant i fent tombarelles i esquitxant fosforescències, que també canvien de color d'acord amb el que el cel dongui aquest dia. Tot col·labora amb la mateixa dansa. Fins i tot els núvols, els dies de pluja, obren un forat perquè passi un raig de sol, que reflecteix damunt la cortina d'aigua uns moviments de tots colors i formes que es sostenen a l'aire. La pluja, en arribar al mar, guarneix amb innombrables espurnes l'escenari dels esquitxos de les danses dels animals marins. Els nens no necessiten joguines, ja que al seu entorn tenen quelcom per distreure's. Els animals no fugen de la gent i juguen amb els marrecs, que quan aquests van a la platja, els dofins se'ls hi apropen, convidant-los a passejar lliscant per les aigües. Tothom pot entrar al país lluminós de les coses clares, però els pensaments de molts no arriben a la puresa per poder gaudir d'aquestes meravelles, degut al molest enlluernament que pateixen, i per aquest motiu no tornen. És ben cert que qui té la ment clara i transparent hi ha Roma en aquell lloc. Són aquells que han fet la primera visita pogueren fluir d'aquest espai. El romàntic de mil caps coneix la mentida i el costum d'altres llocs on l'engany i el furt és modus de viure dels poderosos, que són triats per un col·lectiu enganyat, la ciutadania. Un dia, uns personatges tan foscos per dintre com per fora, amb ulleres negres que trenquen la gràcia d'aquest indret, hi van treure el cap. Són gent que, encegats per la brillantor de les monedes, van despertar un món ambiciós on no existeix l'empatia. Malgrat la ceguera, sabien on trobar allò que més desitgen: els diners. Perjudicant-se, tallen arbres, omplen el mar de deixalles indestructibles i embruten fins i tot l'aire que respiren. El romàntic de mil caps els van a rebre mentre estaven contemplant els colors i llampades d'una roca, completament bocabadats, asseguts, recolzant-se a un arbre, que per abraçar-lo calia gran quantitat de persones. El romàntic de mil caps els va anar a rebre i els va desitjar un bon dia. Tot seguit van començar a fer-li preguntes, sempre esbrinant què en podrien treure de tot això. "No podeu aguantar aquesta claror", els va dir el romàntic de mil caps. "Això fa que no tingui el valor que busqueu. Per aquest motiu, això no val res." "I tant que sí que val", va dir un dels visitants, "amb un d'aquests arbres tan grossos, una casa de mobles faria mobles durant molt de temps. I esquerdant aquesta roca es trauria amb el que fa brillantor per fer objectes que guarneixin aquells que s'ho puguin pagar. Buscarem comprador i ens farem rics." "És la destrucció riquesa", els va dir el romàntic de mil caps. "Nosaltres som feliços perquè no tenim desig. Estem preparats per qualsevol emergència. La solidaritat és la nostra gran riquesa." "Ai, senyor meu", va dir un dels visitants, "si hem de parlar de riquesa, això ens ho dona els capricis de la gent: luxe, ostentació. A més, faríem un gran parc aquàtic cobert d'una cúpula amb un filtre que afluixi la claredat molesta. Vindrà molta gent i ens farem rics." El romàntic de mil caps es va posar a riure. Sabia que aquest moment arribaria.
No insisteixin, senyors. Enmig de les vostres maleses m'he vist envoltat de tota mena de brutícia. He fet tombs traient la putrefacta deixalles que diuen de vosaltres, gran depredador, fa temps que us heu passat. Jo he vist com la serralada mira coqueta al mar. Ell contempla la seva bellesa malgrat la tristor en veure la brossa que baixant per les rieres se li llença al damunt. Amb el seu anar i venir es fonen amb una abraçada amarada de la romanalla que les llàgrimes arrosseguen. Vosaltres, gran depredador, que en sou de la vida administrador, sou creguts, plens de supèrbia, de la destrucció i la cobdícia creador, fi de la descendència. El gran depredador, amb dents de serra, com fa caure arbres, ell mateix es cega. Tot plegat, foscor.